La nova piscina d'Es Mercadal ja està acabada. Es va inaugurar en presència de les principals autoritats de les illes a principis de juliol, però els ciutadans encara no l'han pogut gaudir per la falta de llicències. Tant és així que l'Entesa exigeix a l'Ajuntament que ja hauria d'estar disponible al públic, tenint en compte que les obres ja van concloure amb un any de retard. Hi ha retras amb els tràmits administratius d'aprovar reglament d'ús de la piscina i per treure la gestió pública, per treure el concurs de gestió, doncs tampoc no estan els tràmits acabats. I pensam que tota aquesta feina s'hauria pogut fer mentre es construïa la piscina i no ara que està acabada. L'Ajuntament al·lega que l'obtenció d'aquestes llicències és un procés llarg i que s'ha de tenir en compte la situació sanitària actual, la qual ha provocat que s'alenteixi encara més a causa de les baixes de molts tècnics. A més, és una piscina que romandrà oberta tot l'any i gestionar aquest servei també en complica la situació. No vam inaugurar la piscina en el seu moment. Nosaltres vam donar per acabades les obres de la piscina. I és cert, van acabar les obres i després vam iniciar tot el procés burocràtic d'activitat i de llicència, que no es podia fer abans. Que diu l'Entesa, no, és que això es hauria pogut fer abans. No es hauria pogut fer abans, perquè la llicència d'activitat s'ha de donar, el tècnic que ha d'anar a mirar si la piscina està correcta, no hi pot anar sense que estigui acabada l'obra. Es preveu que al febrer s'aprovi el reglament d'ús de la piscina. El consistori considera la seva inauguració un aspecte prioritari i afirma que només queda solucionar els tràmits burocràtics perquè l'activitat estigui ben regulada.